Si poguessis viatjar a un país lluny, però un país lluny vol dir molt lluny, però que a més sabessis que en aquest país hi ha molts nens que els hi falta moltíssimes coses, però moltíssimes coses vull dir que no tenen res. Digue'm alguna cosa teva que sigui important que els hi donaries a algun nen d'aquests. El menjar. El menjar. Molt bé. Què els hi donaries a part de menjar que ha dit el Gerai? Regals, una joguina. Una joguina, per exemple.